tenim un sistema econòmic que només sap créixer exponencialment. Si llegim qualsevol diari, el problema greu que tenim és com reprenem el camí del creixement. Com tornem a assolir les taxes de creixement del 3%, que és més o menys l'estàndard. El sistema econòmic actual, a més, està basat en un sistema de creixement exponencial del deute, que ho hem vist ara, què passa? La manera de crear diners és crear deute, i això doncs, tampoc té possibilitats de durar per sempre. Qualsevol cosa exponencial física, en un món finit, doncs té un límit, no pot créixer per sempre. Doncs tenim la tercera dimensió de la crisi, que és la que ens hi trobem davant. Per altra banda, doncs el món és molt desigual. I aquesta foto, no sé si es veu, perquè tenim aquí els focos que si els apaguessin jo crec que n'hi ha millor. No sé si es poden apagar aquests focos d'aquí, perquè ja no es troba gaire res, no sé. No sé si els poguéssiu fuixar-los una mica. Bé, aquesta és una foto, evidentment, que no és real, perquè mai la Terra està a les fosques al mateix moment, però si es van enganxant trossets de la Terra a les fosques, es pot fer, diguéssim, una visió del planeta a les fosques. I allà es veuen doncs, quines zones són les més... Tota aquesta energia, per cert, que llencem a l'espai, la llencem, vull dir, no té cap utilitat de res, o sigui, tot el que es veu des de l'espai... Però, al final, és aquí. No sé. Com podeu veure, és evident que hi ha zones en les quals doncs, hi ha uns consums energètics molt superiors a les altres, hi ha grans zones del planeta doncs, que estan a la negritud absoluta. No? I això és un petit indicador doncs, que hi ha una gran diferència en el consum energètic avui a la humanitat. No? Com us he dit, per altra banda, aquest consum és superflu, perquè el llencem a l'espai i no fa servir ningú. D'aquí que estem fent ara farà les que mirin només cap a baix i tot diré llum cap amunt, no? Perquè clar, això és un malbaratament total. Això es pot veure d'una altra manera. Si agafem un eix, l'eix horitzontal, posem els 6.600 o 6.800 milions de persones que avui viuen al planeta i en l'eix vertical hi posem quin és el seu consum energètic i els dividim per diferents grups. I si veiem d'aquesta manera, podem veure que hi ha uns 350 milions que viuen sobretot als Estats Units i al Canadà, doncs que tenen un consum de 12.000 watts, o 12 kilowatts. És a dir, que cada americà o cada canadenc doncs tot el dia va amb un barret doncs que té 1.200 bombetes de 100 watts aquí al cap. Nosaltres tenim un barret més petit, perquè només en tenim 6.000, tenim 600 bombetes de 100 watts al cap tot el dia, que d'alguna manera algú les encén, perquè és el nostre consum. Qualsevol de nosaltres amb aquest consum energètic viu molt millor que l'emperatriu Cleopatra, que només tenia al cap i a la fi 60 esclaus al seu servei. Tenia 60, però tenia 4 que la portaven al carretó, 4 que li rentaven la roba, 4 que li preparaven la menjarà, i això era un nivell de vida, evidentment, de l'emperatriu. Avui, qualsevol de nosaltres doncs, té més de 60 esclaus. No els tenim en forma d'esclaus humans, lògicament, però, veig que hi ha algú que dissenteix una mica, no és evident que els tinguem en forma d'esclaus humans, però els tenim en forma d'esclaus energètics, i si mirem els quilowatts i tal, i el consum que una persona tenia, doncs, els tenim molts més. Però, doncs, nosaltres tenim la sort, tenim un triple privilegi, perquè tenim la sort de viure en una època, com hem vist, fantàstica, jo penso que el proper 100 anys no tenen res amb els 100 anteriors, per tant vivim en una època fantàstica, que és la culminació d'una civilització d'una era que quan es torna a fer llibres d'història, si se'n tornen a fer, es dirà doncs, l'era del petroli, com vivim doncs, en dèiem l'era de l'edat de pedra, l'edat del bronze, l'edat del ferro, doncs ja n'hi havia una que era l'edat del petroli. Allò vivien, que escolta, era una cosa fantàstica. Llavors tenim aquesta sort, he viscut aquesta era, tenim la sort de viure, o el privilegi, diria jo, de viure en uns països que, com veiem, o en unes zones que, com veiem, són els que tenen accés a un consum màxim energètic, i, home, dins de la nostra societat, segurament els que estem aquí tampoc som dels que patim més dins de la nostra societat. Evidentment, aquests privilegis, jo crec que comporten responsabilitats, i tampoc és qüestió d'anar-se a la muntanya a fer la seda, però sí de ser conscients que aquest privilegi, crec que comporta certa responsabilitat. I en veure, sobretot, a la resta de la piràmide aquesta, on veiem
doncs que fins a 4.800 milions d'habitants, inclou tots els xinesos, el resta d'Àsia, l'Índia, l'Àfrica, l'Europa, part d'Europa, Turquia, doncs no arriben als 2.000 quilowatts de consum mitjà. La mitjana mundial està al voltant dels 4.400, aquesta gent està més o menys a la meitat, nosaltres estem molt per sobre, i per tant això, lògicament, no pot, no és difícil que continuï d'aquesta manera, a més a més en una societat globalitzada com l'actual, en la que en fi, no hi ha fronteres per la informació, i és lògic que els habitants de tots aquests països, quan veuen com vivim nosaltres, diuen que també voldria, quasi no importa. I per tant, des d'un punt de vista ètic, hem d'acceptar que tenen raó. Tenen raó, no s'hi podem dir no, nosaltres, no, eh? Nosaltres hem set primers, i ara ja s'ha cobert el cupo, i ara els altres, a la cua. I això és el que planteja tot aquest problema de geoestratègia de l'energia. Per aconseguir portar tota aquesta massa de població de 4.000-5.000 a la mitjana, ja no diguem els nivells dels Estats Units ni els nostres, però si cap a 4.000-5.000 hauríem de multiplicar per 2 o per 3 la producció energètica global. I si la distribuïssim d'aquesta manera, és a dir, si aconseguíssim doblar o triplar i a més la assignéssim en els que ara no en tenen, doncs, bueno, ho equilibraríem una mica. Ara bé, no és aquesta la tendència que sembla que va. Ara, per donar-vos una pinzellada del que pensa l'Agència Internacional de l'Energia, és que hi ha el que diuen és un escenari de referència, que seria l'escenari de què passaria si totes les coses anessin com fins ara, i ho projectem, fem una projecció, i el que veiem és que d'aquí al 2030 doncs, el que pujarà més és el carbó, és el petroli i és el gas natural. Són precisament els tres que hem dit, que per una banda ens provoca el canvi climàtic i per altra banda doncs, poden patir processos d'escassetat progressiva. Evidentment, la pròpia gent se reconeix que aquest és un escenari insostenible. Escolteu, això no podem anar per aquí, no podem anar per aquí, no podem anar per aquí. I a partir d'aquí doncs, ja elabora, i ja s'acaba el temps, podem anar molt ràpid, elabora una sèrie d'escenaris. Evidentment, quan un fa l'anàlisi de qui són els que han d'assolir aquests creixements, doncs clar, surt Xina en primer lloc, molt destacadament, la Índia a continuació, els altres països asiàtics i l'OCDE, doncs per allà al mig, països rics per allà al mig. Tot i així, per tant, l'increment de demanda, lògicament, prové d'aquests països, però tot i així, si mirem el consum per càpita, doncs aquests països, com la Índia, l'Àfrica i la Xina, segueixen estant molt per sota dels nostres consums. O sigui, tot i que hi hagués un gran augment, com es diu, de consum en aquests països, encara estarien per càpita per sota de nosaltres. Llavors això planteja una vella pregunta, que ja es va fer l'any 70, que es va respondre amb un informe del Club de Roma, que deia, escolteu, i això del creixement no té límits. Sí, i van arribar a la conclusió que sí, que tenia límits, perquè un planeta finit, rodó i finit com el nostre, res físic pot creixer definitivament, una cosa tan simple com aquesta, que molts economistes encara no entenen, sap poc que sembla. I va fer una sèrie d'anàlisis prospectius i d'escenaris i pràcticament de continuar amb les tendències d'aquest moment, que no, ja no s'han continuat, perquè era insostenible, ja era la pla, era creixer el 7%, es creixia en aquest temps, ara es creix el 2 o el 3. En algun moment de mitjans d'aquest segle, el sistema col·lapsava. Hem de tindre les hipòtesis que ho feia servir, doncs passava abans, passava després, però passava en algun lloc al mitjà d'aquest segle que ha començat.